Benvinguts a NoInfo. Comencem. Avui parlarem d'Aspira, un projecte de realitat augmentada a cavall entre la innovació tecnològica i l'educació. Es tracta d'una plataforma pedagògica impulsada per Educarret i Aspiral. Aspiral és un col·lectiu de professorat fundat el 1989, on hi participen docents interessats en l'aplicació de les tecnologies de la informació i la comunicació a l'educació. Sabeu què significa realitat augmentada? Es tracta d'una tecnologia que ens permet visualitzar dades virtuals a la pantalla del nostre smartphone o tablet, facilitant tot accés a la informació. Nosaltres, entre d'altres punts d'Aspira, hem volgut ressaltar l'emblemàtica ruta modernista que s'escampa per tota la ciutat de Sant Feliu de Llobregat. Voleu saber com ho hem fet? 1. Primerament, hem d'entrar a la web d'Aspira i dins l'opció de mapa acostar-nos al lloc on volem incloure el nou punt. 2. Seguidament, cliquem on hi diu agregar punt d'interès i visualitzem el globus vermell. 3. A continuació, arrosseguem el globus al punt exacte. 4. I per últim, ja només queda introduir la descripció del punt d'interès a la columna de l'esquerra, com per exemple, el nom, la categoria, la pàgina web o la URL del vídeo. Cal destacar la participació de la tercera edició de la Casa d'Oficis Sant Felicitat Digital de l'Ajuntament de Sant Feliu, que ha introduït la realitat augmentada a la seva ruta modernista local gràcies a aquest projecte experimental IAP, Investigació, Acció i Participació. Aquest projecte innova el món de les noves tecnologies i alhora facilita als professors i als alumnes la possibilitat d'experimentar, explorar, interactuar i relacionar-se amb el seu entorn. Doncs el projecte Aspiral porten a terme dues associacions que estan fent moltes coses actualment en educació. Per una banda és Aspiral, que és una associació de docents de tot el país, i per altra banda Educarret, que és una associació que porta Telefònica. Llavors trobem interessant participar en aquest projecte i formar part d'aquestes dues empreses que estan actualment fent tantes coses en el món de l'educació. Crec que la realitat augmentada pot ser interessant perquè actualment l'ús de smartphones està en creixement continu. Llavors, el que tu vagis a una ciutat desconeguda i puguis ser capaç de, només amb el teu smartphone, veure què hi ha al teu voltant, tant centres educatius com museus, com bueno, tot el que es refereix a cultura, doncs això és molt important per l'evolució actual de les tecnologies. De moment està en fase de prova i disponible per a desenvolupadors. Però si sigueu atents, ben aviat s'obrirà el públic genèric i podeu gaudir d'un gran nombre de punts interessants de la nostra ciutat. Fins aviat!